Jo m'hi he trobat còmode. El patiment és només per intentar fer bé les coses, fer el castell de cartes. Molt difícil, és a dir, si realment es tracta de fer el castell, és molt difícil. Ara, és evident que fomenta la imaginació. Ha arribat el moment de presentar aquesta nova banca, una banca que pensem que serà diferent, una banca que pensem que serà de la gent. Quasi bé que us hauria de dir que el nom de banc o banca no és el que més ens agrada. Em sembla que he parlat al minut i he dit coses, les que es poden dir en un minut, comptant que hi ha polítics i empresaris que a vegades en un minut no han dit res. Necessitàvem una nova entitat del ram de la banca, una nova entitat que afronti el diner, l'ús del diner, amb ètica i amb responsabilitat. Sí, 9.000 o 90.000, perdoneu. Tampoc he vist que fos el Marc Pla, clar. De què treballa la Roser? No he valorat ni la vestimenta ni res més que triar-ne una mica a l'atzar, i com que era el del mig, doncs... Soc ràpid. Mira, jo tinc una empresa de dropshipping. Saps? Em segueixes? No. El dropshipping, què seria? Bé, no passa res, la majoria de gent no sap què és, no em sorprèn. Dropshipping és que si un client compra a la meva botiga online, jo ho demano al meu proveïdor i m'estalvio mogudes com estocs, magatzems, bon negoci. Pensava que al treballar en un banc estaries una mica més al dia. Bé, no necessàriament d'això, però perquè no confio a posar-m'hi. No puc parlar amb cap superior, amb ningú de més amunt? Ah, sí. Jo t'atendré amb allò que pugui. No et volia faltar al respecte, no. No. Tranquil. Si cal, ho fem, No hi ha cap problema. Vaig al gra. No em sento ben tractat a la meva banca actual. Mira, per començar, jo crec que això que em deies de si podries parlar amb un superior, doncs et podria dir que no cal, perquè estem segurs que el que no sigui que et puguis resoldre jo ara, t'ho resoldré tan aviat com calgui, trucant-te personalment o cridant-te perquè vulguis, perquè vingui, si és el cas. Per tant, atenció personalitzada sempre. És que és important per mi. Després, l'agilitat de les nostres aplicacions és el que estic segur que quan ho vegis i ho comprovis t'encantarà. Has sentit a parlar dels robots de cuina? Sí. És que el company que m'ha recomanat al banc exporta robots de cuina i no sé... Està molt bé. Busqueu la capacitat de reaccionar o d'adaptar-te al client o a la persona amb qui estiguis parlant, que és important. Hola. Perquè és que han començat a sortir escarbats, saps? Els escarbats no em preocupen, però i què té ell? No ho sé, s'ha desmaiat i no sé com el podem reanimar. 11 ofereix una altra visió. Vull dir, aquí es tracta, en tot cas, d'ajudar la gent, hi ha una visió de país, hi ha una banca ètica... Vale, en sèrio, N'han sortit moltíssims! Hòstia, allà! Ui, no pateixis! Passa el fàstic, de veritat, no dic en sèrio, No patiu. Si em doneu temps, jo els cullo, Sí? Però els haig de veure primer, Quin fàstic, de veritat! Allà! No passa res,
Els haurien de xafar tots. No xafar-los. Ja està. Home, és que em sap greu, xafar-los. Jo No, crec què t'ha de saber greu? podem evitar. Vale. Vinga, podem posar aquí dins. Mira, Sí, sí, sí. Vine, bona. va, aquí, ja veuràs la direcció. Hòstia, Déu, quin fàstic, t'ho juro. Res, tu, mira, res. No parlem d'un banc normal, no parlem d'una banca habitual i, per tant, molt content de poder intentar.